La Rambla de Figueres va acollir una nova edició del Mercapromo, un mercat organitzat per l'Associació Comerç Figueres per impulsar els productes locals, frescos i artesanals. L'esdeveniment va posar en valor la qualitat i diversitat del comerç de proximitat, oferint als visitants una àmplia selecció d'articles de productors i comerciants de la zona. Durant tota la jornada, els assistents van poder descobrir especialitats gastronòmiques i artesanes amb una oferta que va incloure productes frescos de proximitat, elaboracions tradicionals i creacions úniques d'artesania local. Aquesta iniciativa va servir per dinamitzar el comerç i oferir una plataforma als petits productors i comerciants, fomentant així el consum de productes de quilòmetre zero. También participar con el Ayuntamiento de Figueras y hacerlos conocer, que es muy importante. Espero que disfruten nuestros productos, que lo hacemos con mucho cariño, y también hacerlos conocer en el grupo de aquí de Figueras. Nosotros ya hemos participado varias veces aquí en la feria. La verdad que se mueve mucho, muy lindo, es agradable. La gente està participant cada dia més. El Mercapromo s'ha consolidat com una cita destacada dins del calendari comercial de la ciutat, atraient tant residents com visitants interessats en descobrir l'autenticitat i la qualitat dels productes del territori. A més, va representar una oportunitat perquè els establiments locals poguessin donar a conèixer la seva oferta i establir un contacte directe amb el públic.